José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, molt bona vesprada i moltes gràcies per rebre'ns una vegada més. Bona vesprada i moltes gràcies a vosaltres. Anem a parlar avui d'un assumpte de ciutat, un assumpte que de fet vostè ha qualificat com a cabdal en el futur pròxim de la ciutat. Per què les instal·lacions esportives ara mateix són tan importants en la ciutat? Dos raons fonamentalment. La primera, la vida útil de les instal·lacions. El nostre volum d'instal·lacions ha anat creixent, això és positiu, però és de veres que les instal·lacions van necessitant d'un manteniment. I la segona idea, i això lliga en l'ampliació, en per què és necessari a l'hora que mantindre les que ja tenim, també ampliar-les en el futur, ens ha crescut exponencialment el nombre d'usuaris de les instal·lacions esportives, un 80% els últims dos anys des de la pandèmia, probablement per un canvi d'hàbits, per un model de ciutat saludable que transversalment estem aplicant en totes les polítiques, però crec que són fonamentalment aquestes dues les raons que justifiquen que la inversió en instal·lacions esportives siga una de les prioritats de legislatura. Ja ens hem presentat un pla, que és el pla Resol, dins d'aquesta estratègia de ciutat d'Avant Gandia, per a intentar contribuir a aquestes dues coses, la reforma, el manteniment de les que ja tenim, però sobretot també pensar en el segon estadi, que és l'ampliació. Em crida l'atenció que s'anomena pla Resol. Resol és solucionar un problema. Quin problema tenen les instal·lacions esportives? Primer, hem d'incidir en el manteniment, en la renovació dels equipaments de les pròpies instal·lacions, perquè la vida útil ha anat desenvolupant un ús molt intensiu d'aquestes pròpies instal·lacions, i això fa que en una vida diària molt gran i en un nombre d'usuaris creixent, passen setmanalment per les nostres instal·lacions més de 7.000 esportistes i 4.000 d'ells van per lliure utilitzant aquestes instal·lacions, i això fa que el rodatge de les pròpies instal·lacions i dels equipaments necessiti una renovació, un manteniment, però sobretot de capacitat. Crec que hem d'anar plantejant en la mesura del possible, i ahir anem a necessitar a les altres administracions, perquè a pulmó propi, en la situació econòmica actual de l'Ajuntament, no solament no va ser possible, doncs hem d'incidir també en aquesta possibilitat de créixer, de poder ampliar en el número d'instal·lacions. S'han anunciat, s'estan executant també altres inversions en aquest últim any, ara entrarem, si vol, al detall, però abans que res m'agradaria saber, això és només un pegat? Caldria fer un pla, un projecte, diguem, més a curt, mitjà i llarg termini? No, l'Ajuntament té pla director d'instal·lacions esportives. El pla Resol es basa en el pla director. Què és el pla director? És una diagnosi de les necessitats i un full de ruta en solucions, en propostes i sobretot en quantificació. És important també la valoració econòmica dels projectes per anar presentant-los en cartera a administracions superiors, tant a la Generalitat com al Govern d'Espanya. Va estar ací fa poc el president del Consell Superior d'Esports i se va emportar aquest pla director d'instal·lacions esportives que se trasllada en el pla Resol. Què és el pla Resol? Sobre el pla director, la priorització dins del pressupost de cada any. Jo me vaig presentar a les eleccions prometent als ciutadans 1 milió d'euros d'inversió en instal·lacions esportives. Anem a superar aquest 1 milió d'euros d'inversió anual, perquè ens hem donat compte, primer, que 1 milió d'euros no soluciona les urgències ni siquiera de les instal·lacions esportives. Soles en manteniment hem doblat la quantia i ja estem en una nova contracta de més de 400.000 euros, i això ha de ser compatible en noves inversions o en inversions en ampliació o manteniment de les que ja tenim. I això va superar aquest 1 milió d'euros que jo vaig prometre, entre d'altres coses perquè l'Ajuntament té detectades les prioritats, sap enfocar-les i tenim aquest full de ruta traçat. On està Gandia ara mateix en qüestió d'instal·lacions esportives? Gandia va ser referent en instal·lacions esportives fa 30 anys, quan se va concebre el poliesportiu, la pista d'atletisme, algunes de les instal·lacions exemplars que van anar a vores a altres països d'Europa. La pista d'atletisme se va portar des d'Alemanya, pràcticament, que era un dels països que en aquell moment despuntava en fabricació d'instal·lacions esportives. Jo crec que estem en un moment de moltes oportunitats. Vull veure-ho com un moment de moltes oportunitats, perquè no solament tenim una gran base, un gran nivell d'instal·lacions esportives que han anat creixent. Vull pensar, per exemple, en el centre esportiu del Grau, que amb totes les deficiències d'aquelles concessions privades això ja està resolt i ara és un centre exemplar, sinó que tenim també algunes instal·lacions noves que s'han anat estrenant precisament per el potencial dels clubs i de la pedrera de les canteres amb aquestes llicències federatives que superen les més de 6.000 en la nostra ciutat, el que dona prova del nivell dels nostres clubs esportius, però sobretot la potència dels esportistes i de la pedrera que va augmentant de categoria conforme avança en l'edat. Jo crec que això ens dona un bon posicionament, encara que és de veres que quan uno presenta un pla que es diu Pla Resol, és evident que ha prioritzat sobre les moltes coses que una ciutat té
la renovació de les instal·lacions i ho hem enfocat com una de les primeres prioritats de legislatura. Si vol, baixem un poquet al terreny. Ara mateix estava en període de licitació la nova gespa del Guillermo Laue, la sala d'alterofília s'està rehabilitant, s'ha anunciat un projecte molt ambiciós per al pavelló municipal. Què és el que destacaria ara mateix l'alcalde en aquesta qüestió? El volum d'inversions en marxa, aquest pla resol són 4,3 milions d'euros d'inversions, a més inversions immediates. Vaig presentar l'altre dia amb el regidor d'Esports, amb Jesús Naveiro, que és un home coneixedor del món de l'esport i a més el viu diàriament, 15 actuacions immediates dins d'aquest pla resol. No hem d'anar al futur. Les obres del pavelló començaran només acabar el play-off d'ascens de bàsquet, les de la gespa del Guillermo Laue ja s'acaben d'adjudicar, més de 300.000 euros d'inversió. Estan en marxa les obres del pavelló d'alterofília, més de 160.000 euros d'inversió. Acabem d'adjudicar la nova contracta de manteniment del poliesportiu i de les altres instal·lacions esportives. Hem doblat la quantia d'aquesta contracta de manteniment perquè veiem que no responia a les necessitats diàries d'unes instal·lacions que han crescut el 80% el seu número d'usuaris. Estem parlant de 400.000 euros d'inversió en manteniment d'instal·lacions esportives, manteniment diari, reposició de les coses que es trenquen, del material que es va necessitant. Acabem d'adjudicar també aquesta nova instal·lació d'hostaleria per donar servei de cafeteria al pavelló i al córner del Guillermo Laue. Acabem de canviar part dels vestidors del Fort Llopis i també la il·luminació, el marcador del Guillermo Laue, inversions en els camps de futbol de Roís de Corella i del romanent de tresoreria que va anar l'altre dia al plenari i es va aprovar en el passat plenari 150.000 euros, dels que gran part també aniran a aquests camps de futbol de Roís de Corella en inversions immediates. Això és l'immediat. Però el Pla Resol també té actuacions a mitjà i a llarg termini que van a excedir d'esta legislatura. Hi haurà en esta legislatura, en els 3 anys que queden de legislatura, una priorització de les que són més necessàries, més immediates. Per exemple? Però hem d'abordar el pavelló Gandia Arena. Jo crec que és una de les necessitats més immediates de creixement d'instal·lacions esportives, però hem encarregat també aquest projecte del tartan de la pista d'atletisme. Jo no tinc l'estimació, l'anem a tindre pròximament, però segur va ser un projecte multimilionari. I això va requerir que en qüestions importants, el pavelló Gandia Arena és una, però el tartan de la pista d'atletisme va ser-ne una altra, ens ajuden administracions superiors, perquè Gandia a pulmó, amb el que estem tornant en aquest moment de deute i amb com estem fent això compatible amb les inversions, no anem a poder abordar en un sol exercici pressupostari les inversions que superen els 2 o els 3 milions d'euros. Però que ens ajuden institucions superiors, és un poc a veure si ens toca la loteria o hi ha opcions reals de que se puga dur a terme? És optimista l'alcalde? En el pavelló Gandia Arena ho hem aconseguit. No sols tenim aquest conveni aprovat ja amb la Generalitat, amb el govern de Ximo Puig, el govern anterior, de 3,2 milions d'euros que aporta la Generalitat al pavelló, a banda de més compromisos de finançament que estic en condicions de poder anunciar en les pròximes setmanes i que van a donar viabilitat a una inversió que és de veres que anem a fer per fases perquè l'obra pública s'ha encarit molt, la realitat de l'obra no és la del moment en què es va concebre el pavelló i ara el que necessitem és també adaptar les obres a la realitat del moment. No prometre el que no podem pagar, al contrari, prometre allò que sabem que anem a poder pagar i al que anem a poder fer front. El cas del pavelló és un, i si ahir hem aconseguit finançament, és evident que també el buscarem i estic segur que l'aconseguirem, és la nostra obligació, també en qüestions com la pista d'atletisme, on hi havia també un projecte valorat en 600.000 euros de vestidors de pista d'atletisme, de renovació de la part de la grada, d'aquesta part de gimnàs, d'escalfament. Que no va obtenir la subvenció. Efectivament, hem presentat un recurs, unes al·legacions al Consell Superior d'Esports, i si no és per la via de les al·legacions, serà des d'uns altres mecanismes de finançament. Ja he demanat una nova reunió amb el president del Consell Superior d'Esports per veure no sols aquest projecte, que és molt necessari, sinó també altres projectes en cartera. És de veres que la part de la pista d'atletisme incidia molt en l'eficiència energètica i nosaltres, afortunadament, ja estem més avançats que altres projectes en aquest sentit, però no és raó i per ahir van les nostres al·legacions perquè se'ns ha deixat fora d'aquesta subvenció de la pista d'atletisme. Per cert, per el tema de l'arena, al·ludia vostè al govern del Botànic, que ja no està, en l'administració que lidera Carlos Mazón s'ha parlat d'aquest assumpte, té algun feedback al respecte? Sí, he comentat aquest assumpte diverses vegades amb la nova administració, també amb el propi president. No sols se manté aquesta inversió de 3,2 milions d'euros de la Generalitat, sinó que hem acordat amb la Generalitat que vaig a com vaig a aquest cronograma d'obres se mantinga aquest volum d'inversió, se vagin prorrogant
les anualitats de manera que puguem fer front a la inversió amb la garantia que són aquests 3,2 milions d'euros de la Generalitat, que és una injecció molt important. El que passa és que el pavelló supera en molt aquesta inversió de la Generalitat Valenciana. És una obra d'envergadura econòmica important. I ahí tenim... S'han d'implicar més administracions. Clar, compromisos de més administracions i de més institucions. Alguns d'ells encara els tinc signats, però encara no tinc el permís per poder-ho contar. Serà públic en les pròximes setmanes i tenen la garantia meua que podrem tindre més vies de finançament que s'afegisguen al pavelló. El que sí que farem, torne a aquesta premissa, és no prometre el que no podem complir ni el que no podem pagar, que també ho vaig dir en campanya electoral. Si les obres són més cares, adaptem el pavelló a la realitat del moment. I ahir vos puc anticipar que he encarregat al Departament d'Urbanisme seqüenciar el pavelló en tres fases, de manera que ja siga utilitzable en la primera fase, però puguem equipar-lo en les fases 2 i 3 d'obra per poder completar-lo una vegada anem tenint més inversió econòmica. És molt cridaner aquesta dada que va anunciar el dia de la presentació del Pla Resol, un increment del 80% en el nombre d'usuaris. Jo no sé si això, aquesta xifra i aquesta tendència, obliga a replantejar-se un poc el model, perquè hem parlat de gimnasos públics, d'instal·lacions públiques, però no sé si aquest augment ja de la demanda ha de vindre també, tindre una resposta des de la part privada. Sí, faig un incís primer. Jo crec que tenim un model de ciutat que ha treballat el valor de la salut com a vector troncal de totes les polítiques públiques, aquest model de ciutat saludable, que també és un model de prescripció física, fins i tot en els tractaments mèdics dels nostres ciutadans, d'afrontar malalties o afrontar una determinada etapa de la vida. Això és important perquè, a més de la potència de la pedrera, dels més de 6.000 esportistes amb llicència que tenim en la nostra ciutat, amb aquesta cantera de rellevància en algunes disciplines esportives en categories nacionals, tot això preconfigura un model de ciutat que obliga a actuar tant en el que és el parc públic d'instal·lacions com en les instal·lacions a l'aire lliure. Jo vull pensar en aquesta pista poliesportiva que hem estrenat en el barri del Raval, en els parcs de calistènia i de gimnàsia de manteniment. N'hem obert 3 nous entre el final de la legislatura passada i el principi d'esta, en el meu mandat, amb més de 100.000 euros d'inversió de fons europeus. També en els espais públics, en els equipaments públics, fora del que són els recintes esportius, ha d'haver instal·lacions esportives que acompanyen aquest model de ciutat. I tot això és, evidentment, un creixement de les instal·lacions que tens, però del volum d'inversió que necessites per a poder afrontar no sols la posada en marxa, sinó també el manteniment d'aquestes pròpies instal·lacions. Això ens està configurant un estat de coses on el creixement d'esportistes és exponencial, del 80% sols després de la pandèmia. Què hem de fer ahir? Evidentment, enfortir el volum d'inversió, però després aliances público-privades, on també l'empresa pugui ajudar allà on no arriba l'administració pública, o bé a suplementar les inversions que tenim, o bé a plantejar-ne de noves. Jo vull pensar també en alguns projectes, de moment són manifestacions d'interès, però ja tenim algun projecte d'alguna empresa que vol contribuir a enriquir les nostres instal·lacions esportives. És un camí, quan l'Ajuntament solament amb la seva capacitat econòmica no ho pot resoldre tot, però evidentment ha d'estar interessat en que tot se resolga i és el responsable que tot se resolga. Esta mateixa setmana s'ha posat èmfasi en un pla que ja estava en funcionament, el dels patis oberts, però en aquest cas enfocant-ho més també en les instal·lacions esportives, és a dir, treure la màxima eficiència a aquestes instal·lacions que ja existeixen. No sé si encara queda marge per a utilitzar-ne més. Sí, patis oberts creixerà, és un compromís personal meu, és una promesa que també vaig fer en la campanya. Els patis han de recuperar-se per al xoc dels xiquets i dels joves. Això ens lleva també problemes de convivència, perquè en una plaça havien de conviure molts usos, alguns d'ells no massa compatibles, i és de veres que les places són llocs de vida, però que en els col·legis es pot practicar esport o activitat a l'aire lliure d'una manera molt més segura i molt més acotada, amb la llibertat plena dels patis. Ara hem incorporat activitat esportiva, però jo crec que patis oberts és una de les polítiques de l'Ajuntament, obrir els patis al xoc per la vesprada, que va ampliar-se necessàriament perquè ha funcionat bé i això és prova que feia falta. Per tamany, per potencial i per trajectòria, Gandia es pot mirar en alguna ciutat en qüestió d'instal·lacions esportives i de model de ciutat en l'esport? Jo crec que Gandia no ha d'aspirar a imitar a ninguna ciutat en matèria esportiva. Gandia ha d'agarrar les bones pràctiques o les bones disciplines que altres ciutats han posat en marxa amb les seues pròpies singularitats, que jo crec que ens fan únics. Jo no veig moltes ciutats en Espanya que tinguin el mar i la muntanya, els condicionants físics, ambientals, geogràfics, que té la nostra ciutat i que són un potencial directe per a la pràctica de
l'esport a l'aire lliure que complementa les nostres instal·lacions. Ninguna ciutat, pràcticament, té el que tenim nosaltres. Poder entrenar en la muntanya, baixar a la mar i en pocs quilòmetres poder abordar dos espais geogràfics tan distints, tan complementaris. Ninguna ciutat té la platja que tenim nosaltres. La zona d'arena va a tindre cada vegada més possibilitats d'esport i així ho he anunciat jo als clubs perquè hem demanat per moltes vegades a demarcació de costes que també l'espai d'arena siga aprofitable per a la pràctica esportiva cada vegada en major intensitat, com ja hi ha en altres espais d'altres ciutats. Jo crec que tenim molt de recorregut i molt de potencial i torne al que deia abans, és un moment d'oportunitat i les oportunitats has de convertir-les en reptes que abordes, que soluciones, però que transformes en potencial per a Gandia. A banda de l'esport com a vida saludable, com a estalvi per al Ministeri de Sanitat, està també l'esport com a eina per a la indústria turística. En quina situació està Gandia en aquest aspecte? Cada vegada aprofitant més la simbiosi de dos potències econòmiques i també dinamitzadores del teixit social de la ciutat, com són l'esport i el turisme. Pensem en aquests esdeveniments esportius, més de 13.000 persones, la major part d'elles de fora, que han vingut als esdeveniments nacionals i internacionals que acollim. Este cap de setmana comencem un cap de setmana de molts esdeveniments de caràcter nacional vinculats als nostres esports en les màximes divisions de les seues categories. I això és un potencial que parla bé del tangible directe que per a la nostra economia, per al desenvolupament, per al múscul de la ciutat suposa unir l'esport i el turisme. No de vegades, esta legislatura hem adquirit eixa Penya Roja, que és un recurs d'escalada ja municipal per a tots aquells que des de fora, amb una bona promoció, que ara sí que podrem fer, vulguin vindre a practicar aquest esport a la ciutat a pocs quilòmetres de la platja. I la platja com a directe tractor d'esdeveniments que cada vegada concentren més ciutadans de fora d'Espanya. Ahir és imprescindible l'aliança público-privada, perquè també les empreses i els clubs són els que organitzen i ens ajuden amb el desenvolupament de les proves, amb el que tot isca bé quan se produeix un esdeveniment d'aquestes característiques. Però aquesta unió de turisme i esport no ha deixat de créixer, funciona cada vegada millor i ahí estan els resultats directes de quants visitants tenim que venen per a fer esport. L'esport, en aquest cas, pot ser un bon instrument per a la desestacionalització. El que passa és que si es celebra en èpoques de no massa confluència turística, doncs la maquinària turística no està al 100% en marxa. No sé com es pot resoldre això. Li vaig a posar un cas, per exemple, mitja marató de Gandia, en l'última edició, van haver participants que van haver de buscar-se la vida en altres ciutats perquè més de la meitat dels hotels de la ciutat estaven tancats i no podia donar-se aquesta resposta. No sé això com es pot resoldre, perquè imagina que els hotelers en aquest cas no obrien perquè no els deixien els comptes segons el volum de negoci que tenien. És important que els esdeveniments siguin fora dels mesos que es consideren d'estricta temporada turística, encara que és de veres que afortunadament ja treballem cada vegada millor aquests mesos que no són els purament convencionals de l'estiu. El mes de febrer ja comencem a tindre esdeveniments, març, sense dubte, ja estan en plenitud de funcionament els nostres serveis de platja, en el mes de novembre també treballem cada vegada més esdeveniments. El comportament del clima també ens ajuda a modelar els mesos que es consideraven d'estricta ocupació turística al 100%. I és important que els esdeveniments siguin fora del que considerem temporada. A partir d'ahir, me consta que el Departament de Turisme està treballant molt amb les empreses, en aliança amb les empreses, per a poder enfortir els recursos que tenim quan oferim un esdeveniment. És important saber que molts esdeveniments se trien per capacitat d'instal·lació de les nostres instal·lacions esportives, els espectadors que tens en els espais, per això és important un pavelló, perquè si no donem el vot al Gandia Arena, ens serà cada vegada més difícil acollir determinades competicions i a l'aire lliure o en recinte tancat també computa el creixement en número de places hoteleres. I ahir estem fent una directa aposta amb aquest incentiu hoteler per el creixement en número d'hotels i en la capacitat de treball. I ahir també incidirà molt el Departament de Turisme en acompassar el que es va fent en l'escena urbana, en aquests esdeveniments esportius a l'aire lliure, amb l'apertura d'hotels. Esta setmana tenim molts esdeveniments de clubs de la comarca, de la ciutat, que s'estan jugant la temporada. Està bé que passen també aquestes coses i que tot fluïsca, no? No sé si l'alcalde és dels que patís molt per saber el resultat de l'Unix pel Bàsquet Gandia o de si el club d'atletisme ha ascendit o no. La veritat és que sí, quan tinc l'ocasió de poder estar en directe i poder viure els partits, i este cap de setmana me'n passaré per uns quants,
també patisc per el moment del resultat i per el desenvolupament del partit. Soc patidor en general i en l'esport en concret, però està molt bé. Que... D'algun esport en concret? Alguna modalitat esportiva? Bueno, m'agrada molt com de dinàmic és el bàsquet. El futbol també el segueix perquè, bueno, per tradició familiar, la meva família ha estat molt vinculada històricament al Club de Futbol Gandia i sempre m'ha agradat seguir al club. Si me pregunten de quin club soc, pues soc del Gandia, encara que a mi això de... el seguiment de l'esport en primera divisió o de la Lliga no m'agrada massa, no el segueix massa, però sí que segueix als clubs locals. I són els nostres grans promocionadors, els nostres grans ambaixadors de ciutat, perquè porten el nom de Gandia allà on van. I tot el món sap que Gandia té bons equips de futbol, de bàsquet, però també d'halterofília, també d'atletisme, també de ciclisme. Hi ha grans disciplines que Gandia ve treballant des de fa dècades. La natació no me la vull deixar tampoc, amb clubs d'una categoria i d'un renom més allà de les fronteres de la Comunitat Valenciana, pràcticament o sense pràcticament ja de dimensió nacional, i això hem de potenciar, clar que sí. Ja per últim, alcalde, moltes vegades s'ha fet menció a que este pla pot ser també noves oportunitats. A què oportunitats es refereix? Primer, a la de tindre la col·laboració de les administracions, i ahir dins de la Constitució d'aquest Consell Econòmic i Social ja vaig anunciar, i torno a repetir-ho avui, que vaig a proposar un pacte de ciutat per l'esport. L'esport no pot ser motiu de conflicte. Jo crec que tots tenim clara quina és la prioritat. Tots l'hem traçada, i el govern de Gandia no sols l'ha traçada, sinó que l'ha seqüenciada en el temps, en un calendari d'accions que tot el món va poder veure que són un punt d'inflexió, un abans i un després en matèria d'instal·lacions esportives. Això s'ha d'acompanyar de consens polític, perquè suposarà que partits de color distint que governen administracions superiors s'impliquen també en aquest pla de ciutat. Per això el pacte polític i l'aliança de ciutat, la col·laboració público-privada, no és un tabú, al contrari, nosaltres l'hem practicada i la treballem. I va ser necessària per a que se complemente aquest creixement d'instal·lacions esportives, per a enfortir aquesta aposta de ciutat. I sense dubte, bueno, la prioritat de l'esport com a motor social, de desenvolupament humà, de creixement, de riquesa col·lectiva, però també de riquesa econòmica. Per cert, una última qüestió, se m'oblidava comentar-ho. El tema del trinquet. Ja sabem que és una situació sobrevinguda per altres motius, però no sé, ara que estem parlant d'instal·lacions esportives, si és més optimista avui que fa 6 mesos... Bueno, hem patit molt en el trinquet. Primer fent... Parlem passat? Bueno, i en present. En present també. Hem patit molt perquè això era una obra il·legal, sobre un terreno no se podia fer un trinquet, i a més sense el consens del poble del costat ni dels veïns d'enfront. Tot el que se podia fer mal, se va fer mal. Què hem fet nosaltres? Arreglar el que s'havia fet mal. No venim a destruir res, no veníem a desfer res, i jo vaig dir des del primer moment que per molt que no m'agradaren com s'havien fet les coses, per molt que no m'agradara com s'havia tractat a Benirredrà, als veïns, com s'havia fet el procediment, no podíem derruir el que s'havia fet, ni desfer l'obra construïda, entre d'altres coses, perquè ahir s'han invertit molts diners d'inversió pública en forma també de subvencions finalistes per al projecte. En quin punt estem? Bueno, pues en el meu mandat hem fet legal la infraestructura, el trinquet ja és legal, el sòl sobre el que s'ha construït el trinquet amb una modificació de planejament ja és un sòl que permet que hi haguera un trinquet ahir, i ara el que tenim és pues 4 recursos contenciosos que ha guanyat l'Ajuntament de Gandia front als veïns i front a l'Ajuntament de Benirredrà. I mira que a mi m'agrada poc barallar-me amb ningú i menys amb el meu veí, però bueno, les coses han vingut com han vingut. Que a més és del seu partit. Efectivament. I després queda un últim contenciós on ha recaigut una sentència que demanava, així de clar, la demolició del trinquet. Bueno, jo respecte totes les resolucions judicials, però el trinquet no se pot demoldre, i això és el que l'Ajuntament ha alegat molt clarament en aquest recurs d'apel·lació que hem presentat. Primer, perquè l'obra ja està feta. Segon, perquè tombar-lo seria un perjudici econòmic encara major per a les arques de l'Ajuntament, per als diners públics i per als veïns de Gandia. I tercer, perquè jo crec que podem arribar a vies d'acord sobre la utilització de la infraestructura i de l'entorn. Amb la qual cosa, on estem? Esperant a aquesta apel·lació de l'Ajuntament de Gandia, per a que aquesta última sentència que no era favorable en apel·lació se pugui tornar a pronunciar la justícia, i una vegada tinguem pronunciament, fins a que no estigui aquest pronunciament, l'Ajuntament no pot tocar res allí, i això vull que els ciutadans ho tinguin molt clar. Per què l'Ajuntament no actua allí? Que m'ho pregunten moltes vegades els veïns. Perquè fins que no tinguem una sentència judicial, l'última favorable, allí no se pot tocar res. El que hem fet és ballar, perimetrar, perquè no s'entre ni se facin actes vandàlics dins, com ha sigut el cas en algun moment, però més enllà d'això no podem fer res. En el moment en què acaben tots els pronunciaments judicials, l'Ajuntament de Gandia sempre consigna en els pressupostos una quantitat elevada per a poder acabar el trinquet, enllestir-lo, posar-lo a punt
i traure-lo al funcionament per a recuperar un esport com la pilota en la ciutat de Gandia, que fa algunes dècades que ja no se juga de manera arreglada. Evidentment, la justícia té els seus temps, però es pot fer algun càlcul de quan podria per fi acabar-se aquest assumpte? Bueno, el recurs d'apel·lació se va presentar fa uns mesos, jo confio que dins d'enguany tindrem alguna resposta a aquest recurs d'apel·lació sobre l'última sentència, sobre l'últim pronunciament judicial, perquè bueno, jo vaig anar a demanar perdó als veïns de Benirredrà, vaig ser el primer que va fer això. Bueno, no ha servit l'Ajuntament de Benirredrà, per a mi d'una manera equivocada, ha seguit insistint en aquesta estratègia. Jo preferia la via de l'acord, però bueno, estic segur que també amb Benirredrà serem capaços d'acompassar el fi dels processos judicials amb la posada en marxa de la infraestructura. De fet, ara amb Benirredrà hi ha altres assumptes també de litigis de propietats municipals o això. No sé si aquesta circumstància pot servir per afavorir un poc millor l'assumpte. Estic segur que arribem a un acord en tot. També amb el municipi de Benirredrà tenim una excel·lent relació, discrepàncies, com en qualsevol família, i quan uno és veí pues, també les pot tindre, però fins i tot les discrepàncies se solucionen. Alcalde José Manuel Brito, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.